tots sabeu, la fe de Campanar és un hospital que estan deixant-lo caure i està morint-se de risa. Simplement hi ha allí unes urgències i unes quantes habitacles per als terminals. Quan este hospital se podria reutilitzar, més econòmic refent-lo i utilitzant-lo. A més, en les residències de les infermeres, ahir podien anar persones grans, persones majors que estarien al costat de l'hospital. Jo crec que val la pena lluitar per este hospital, perquè és un hospital que els que vivim al voltant d'ell tenim que desplaçar-nos a l'altra banda del món perquè ens assistisquen. I la majoria de gent gran, que som els que més utilitzem l'hospital, no podem fer aquestes aventures, anar d'un lloc a l'altra banda. En fi, acaba dient que sí, que hi ha que lluitar per una sanitat pública i de qualitat. Sí que es pot! Volem solucions! Volem solucions! Volem solucions! Volem solucions! Volem